mirant el mòbil, de cop i volta un WhatsApp me va arribar. Jo no sabia de veres qui putes era, de fotre una fiera que me va agradar. Ella va ser molt concreta i molt directa: vols venir a casa meva, que te vull boixar. Això són coses que no passen cada dia, per això no s'estila ser maleducat. Hey! Jo no m'he llegit el llibre de les 50 sombres de Grey. Hey, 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 hey! Si te me poses en pel no sé què putes t'he de fer. Cotxe, encendre el GPS, en gas a fons en 10 minuts vaig arribar. Me va obrir aquella dona amb poca tela, que per WhatsApp me deia que te vull boixar. En cap moment jo li vaig fer el contrari, com si me tingués ràbia i la roba me va llevar. Me va dir: jo no sé si has visto la película de las 50 sombras que no paran de empujar. Hey! Jo no m'he llegit el llibre de les